cascada del Parc de la Ciutadella. Construïda entre 1875 i 1888, segons projecte de Josep Fontserè i Mestres, amb la col·laboració d'Antoni Gaudí. Les escultures de temàtica mitològica són obra dels artistes més importants del moment. Els germans Vallmitjana van crear el conjunt escultòric del naixement de Venus. Els grifons són obra de Rafael Atxé i la quadriga de l'Aurora és obra de Rossend Nobas. Altres escultures que formen part del conjunt són obra d'altres artistes. Construïda entre 1875 i 1888, según proyecto Josep Fontserè i Mestres, con la colaboración de Antoni Gaudí. Las esculturas de temática mitológica son obra de los artistas más importantes del momento. Los hermanos Vallmitjana crearon el conjunto escultórico del nacimiento de Venus. Los grifos son obra de Rafael Atxé y la cuadriga de la Aurora es obra de Rossend Nobas. Otras esculturas que forman parte del conjunto son obra de otros artistas.
Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Barcino News i comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al día de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News y compártelos en la red.